Bona tarda a tothom. Si us sembla, comencem. Han passat just 5 minutets de l'hora prevista i com que ja la sala està bastant plena, comencem. Ara ja no esperem a ningú més, per dir-ho així. Voldria donar-vos la benvinguda a aquesta nova sessió del cicle de debats d'educació, que com ja sabeu és una iniciativa conjunta de la UOC i de la Fundació Jaume Bofill, amb la col·laboració valuosíssima del MACBA, que ens cedeix aquesta magnífica sala i que, a més, fa possible la gravació dels debats i, per tant, que els pugueu tornar a veure en el web del projecte, que és aquest web d'aquí. Per a aquelles persones que és la primera vegada que veniu, només recordar-vos una miqueta quins són, o assenyalar-vos quins són una mica els objectius dels debats d'educació. Els debats d'educació tenen la voluntat de promoure un debat, un fòrum, diguem-ne, de discussió obert a la societat en general i a la comunitat educativa en particular, entès en un sentit ampli, al voltant dels temes claus o crítics sobre el futur de l'educació. I perquè amb aquest objectiu, diguem-ne, des del 2003, hem portat aproximadament una trentena de ponents. Perdoneu, se m'ha assecat la gola. Una trentena de ponents, amb l'objectiu, com us dic, de, per una banda, obrir nous temes de debat, repensar vells temes, aportar visions externes al món educatiu i també discutir al voltant de recerques o d'iniciatives que s'estan produint en altres països. I aquest equilibri, diguem-ne, entre la teoria i la gestió educativa, entre la dimensió internacional i la dimensió pròpiament de la realitat catalana, és una mica un equilibri que hem intentat mantenir al llarg d'aquests debats que, com us dic, fa ja doncs, 7 o 8 anys que impulsem. Abans de donar pas a la conferència d'avui que ens presentarà Josep Maria Mominó, només us volia recordar quines són les ponències que hem tingut aquest any. De fet, aquesta és la primera conferència del curs 2010-2011, o si us estimeu més, diguem-ne, la darrera de l'any 2010. Pels que heu vingut al llarg de tot el cicle, recordareu que vam començar amb el François Dubet debatent al voltant del declivi de la institució, teniu aquí, de fet, el declivi de la institució escolar i com això, aquest declivi de la institució, que no de la funció educativa, de la institució escolar i de les contradiccions en el si del sistema, el que feia era redoblar l'exigència de la capacitat educativa que tenia l'escola. Després vam comptar amb el Jaap Dronkers, que el que va fer va ser explorar algunes de les hipòtesis explicatives sobre el desigual rendiment acadèmic de l'alumnat estranger en els diferents països de la OCDE. Vam passar després a convidar el Ferran Ferrer, el Ramon Plandiura i el Ramon Ferrer a debatre al voltant de quines haurien de ser les prioritats que cal definir en el marc del desplegament de la LEC, de la Llei d'Educació de Catalunya. I finalment, vam convidar el Daniel Innerarity també, que ens va parlar de la importància de la creativitat com a habilitat o com a aspecte clau educatiu en el context de la societat del coneixement i en un context d'incertesa. I al juny, just abans de les vacances d'estiu, vam convidar la Roser Salabert a parlar-nos de les reformes educatives que s'havien impulsat a la ciutat de Nova York amb l'objectiu d'aconseguir l'excel·lència educativa per a tothom. Avui, com us dic, és la darrera conferència del 2010 i tot seguit us les presentarà el Josep Maria. Molt bé, moltes gràcies, Mònica. Bé, efectivament és el darrer debat, diguem-ne, del 2010, el primer del curs acadèmic, diguem-ne, que encetem, que jo no voldria estar-me per començar de dir-vos que per als estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació aquest és un curs especial, en què celebrem el nostre 15è aniversari. El setembre del 95 vam iniciar la nostra trajectòria coincidint amb l'inici del primer curs acadèmic de la Universitat Oberta de Catalunya i bé, en el marc de la nostra activitat d'aquest any estem especialment contents d'haver coincidit amb la Fundació en Jaume Bofill en l'impuls dels debats d'educació, una iniciativa que, com bé diu doncs, la Mònica, des de la seva posada en marxa l'any 2003, jo crec que, doncs, que s'ha consolidat com un fòrum de discussió amb rigor des de la mirada d'experts del nostre context més proper i també buscant, com en el cas d'avui, el contrast de la perspectiva que podem obtenir de l'àmbit internacional per l'anàlisi de les qüestions crítiques que ha d'abordar el nostre sistema educatiu. La d'avui és, sens dubte, una d'aquestes qüestions
i tenim el privilegi de poder-la veure des de la perspectiva del nostre convidat, el professor emèrit del Departament d'Educació de la Universitat de Stanford, Larry Kuban. A Catalunya, com la majoria de vosaltres doncs, sabeu, des dels anys 80 fins a l'actualitat, amb el projecte potser més recent, amb el projecte Educat 1x1, s'han impulsat iniciatives per la incorporació de les TIC al nostre sistema educatiu. L'objectiu ha estat promoure l'adaptació de la pràctica pedagògica que es desenvolupa en els centres educatius, de manera que siguin capaços de proporcionar als nens i als joves les competències que els calen per encarar els reptes d'una societat que avui es fonamenta en xarxes d'informació i en una nova economia en què la gestió i la generació de coneixement s'ha convertit en la forma més rellevant de treball. Tot i que crec que ja sabem que les TIC ja no es poden veure com un problema afegit a la llarga llista de problemes que tenen els nostres centres educatius, sinó que segurament s'ha de veure com un aliat imprescindible en aquest procés, l'educació a Catalunya, malgrat els canvis normatius d'aquest període i els avenços innegables en l'escolarització, segurament no ha aconseguit encara suficientment la reformulació necessària en termes pedagògics i organitzatius capaç de respondre als desafiaments que ens planteja la nostra societat tant en l'àmbit local com global. El professor Kuban ens ajudarà a interpretar els reptes que han de plantejar-se les escoles i els sistemes educatius en un sentit ample per una incorporació de les TIC que estigui al servei de la innovació, l'eficàcia i que doni resposta als reptes que ens planteja una societat com la nostra. I ho farà des de la perspectiva privilegiada que li proporciona la seva ja dilatada trajectòria de recerca sobre aquest procés, fent èmfasi a partir de l'anàlisi del cas dels Estats Units en quins són els principals desafiaments, quins els obstacles, quins els elements facilitadors. El professor Kuban ha desenvolupat la seva activitat docent en l'àmbit de la metodologia de l'ensenyament de les ciències socials, la història de la reforma escolar, el currículum, la instrucció i el lideratge. Ha obtingut en 7 ocasions el Premi d'Excel·lència com a professor de la seva universitat i creiem doncs, que a la llum d'aquesta trajectòria és especialment valuosa la visió que ens pot aportar sobre això que diu malament aquest títol i que hem de corregir sobre el que seria el títol d'aquesta conferència, que és Dilemes polítics i docents de l'ús de les TIC a l'aula, el cas dels Estats Units. Professor Kuban, thank you very much for accepting our invitation and for traveling so far to participate on this event. Moltes gràcies per haver acceptat aquesta invitació i per haver vingut des de tan lluny. Moltes gràcies, Joseph, i moltes gràcies, Mònica, i agraeixo també a la Universitat Oberta de Catalunya i a la Fundació haver-me convidat. És la segona vegada que visito Barcelona i per mi és realment un gran honor ser aquí. El cert és que jo m'he trobat confrontat a dos fets misteriosos o sorprenents durant la meva recerca en els darrers 25 anys en el camp de l'ús de les noves tecnologies en l'educació. Des dels anys 80, el govern federal, els estats federals i els filàntropes han invertit bilions de dòlars per tal de cablejar les escoles, per tal de poder fer un desplegament de màquines i preparar els estudiants i els professors per utilitzar aquests artefactes de darrera generació. Avui dia pràcticament tots els professors tenen accés a un o més ordinadors a l'escola. I s'ha de dir que hem passat de 125 estudiants per ordinador al 1983 a 4 estudiants per ordinador al 2006. L'accés als ordinadors a l'escola, tant pels professors com pels estudiants, s'ha incrementat considerablement en la darrera dècada, amb milers d'escoles que ara disposen d'ordinadors per cada estudiant i professor.
Per tant, aquí tenim un primer fet que és una mica sorprenent o enigmàtic. Segons molts investigadors, hi ha hagut poques proves que siguin fiables i vàlides que demostrin que aquestes inversions informàtiques suposen una millora de les pràctiques docents dels professors o una millora dels resultats dels estudiants. El fet de garantir l'accés a les noves tecnologies no ha portat a un canvi de la pràctica pedagògica ni tampoc a un increment o una millora dels resultats acadèmics dels estudiants. I això és molt sorprenent. I això em porta al segon fet molt sorprenent. Els estudis mostren que pràcticament tots els professors americans tenen ordinadors a casa seva. Utilitzen aquests ordinadors per motius personals. Ara bé, sabem que aquests professors també estan compromesos i volen realment utilitzar aquests ordinadors a l'escola. Els professors, per exemple, utilitzen els ordinadors per poder descarregar vídeos, per poder trobar també les lliçons o els continguts de les matèries que ensenyen ensenyats per altres professors i fer així un intercanvi de materials. I també utilitzen els ordinadors per enviar mails. Per tant, és una mica sorprenent saber que els professors utilitzen molt més els seus ordinadors personals que no pas els ordinadors a l'aula. Segurament vosaltres també us pregunteu per què es produeixen aquests fets sorprenents. Però suposem que tots aquests fets són concrets i són reals. Com podem explicar-los? Com podem explicar que malgrat totes aquestes inversions s'obtenen pocs resultats en termes de resultats acadèmics dels estudiants i com es pot explicar que els professors utilitzin poc l'ordinador a l'aula? Ara intentaré donar alguna explicació. Vosaltres també podeu pensar, podeu fins i tot prendre notes i anar pensant una mica en quina és l'explicació que vosaltres donaríeu. Un moment. Per tal de poder entendre aquests fets sorprenents, s'ha de conèixer una mica la història de l'educació als Estats Units i els intents previs que s'han fet de reformar-la. Com ens pot ajudar aquest passat? Bé, jo crec que tots aquests dilemes i aquests misteris han acompanyat la posada en marxa l'aplicació d'aquestes TIC i són les que han creat l'ADN de l'escola. L'ADN o codi genètic de l'escola americana es remunta als orígens de les escoles públiques, escoles que eren obligatòries pels nens i pels joves. Aquest ADN també ens parla d'objectius competitius i ens parla d'escoles dividides per edats. Tenim des del parvulari fins al darrer any de l'educació secundària. Els historiadors, per tant, ens descriuen i analitzen els esforços que s'han fet per poder organitzar tot això en funció d'uns objectius, d'unes estructures i d'unes pràctiques. Permeteu-me ara que us expliqui una mica el que ens diuen els historiadors, per tal que entenguem una mica el passat. Els historiadors de l'educació interpreten el passat i la paraula clau aquí és interpretar, perquè la veritat és que pocs historiadors parlen de manera objectiva, sinó que es basen una mica en les seves reflexions, en les seves experiències. El que fan els historiadors és crear una història creïble i coherent a partir de totes aquestes reflexions. La majoria dels historiadors tenen una gran visió general als seus caps i el que fan és constituir-lo a partir de les seves experiències personals. Com ens ho deia un historiador dels Estats Units. De fet, jo mateix també sóc un historiador de l'evolució educativa als Estats Units i per això jo també tinc una gran visió general de la reforma escolar.
En general, puc dir que s'han de tenir en compte el context polític, socioeconòmic i organitzatiu per tal de poder entendre la pràctica escolar i la reforma escolar. També s'ha de considerar que aquestes entitats, per tant, són socials i són organitzatives i són les que ensenyen com els professors, són les que expliquen com els professors ensenyen i com els alumnes aprenen. Jo he constituït la meva visió general a partir de diferents pedres, pedres que m'han ajudat així a entendre els dilemes i les sorpreses de la reforma escolar. Aquesta és la meva visió general, és la visió que jo en tinc, però potser vosaltres en teniu una altra. Bé, no llegiré això. Ja ho veieu a la pantalla i ho podeu llegir vosaltres mateixos. Les elites polítiques, i quan parlo d'elites polítics, em refereixo sobretot a les persones que tenen una posició determinada a la societat, a l'educació, al govern, als mitjans de comunicació i en altres llocs. I són persones que utilitzen els mitjans de comunicació per poder identificar els problemes locals i nacionals. Les solucions a aquests problemes, com per exemple les lleis, com per exemple els mandats polítics, etc., acaben anomenant-se, considerant-se com una reforma. Permeteu-me que us doni uns quants exemples dels Estats Units. Durant els anys 80, és a dir, els anys 1890, perdonin, fa més o menys un segle, hi havia una gran corrupció política, hi havia grans barris marginats i problemes d'immigració. I això va portar a una reforma social i sobretot centrada en el benestar. Durant els anys 50 i els anys 60, per tant, hem fet un gran salt endavant, van començar a sorgir les escoles segregades, els parcs, els hospitals, i tot això va portar a un moviment de drets civils que va posar fi a les pràctiques més discriminatives que hi havia al sud, als estats del sud dels Estats Units. I des dels anys 70 hi ha hagut un moviment als Estats Units que creix amb la por de perdre terreny davant dels competidors estrangers. I el que intenten fer és incrementar la força del mercat nord-americà a nivell mundial. I aquí tenim la connexió clau, el lligam clau amb l'educació. Als Estats Units, en general, els problemes més importants han passat pel filtre de l'educació. A començaments del segle XX hi havia aquest moviment progressiu, progressista, que volia suprimir les barraques, que volia resoldre les dificultats de la immigració massiva i posar fi a la corrupció política. Aquests progressistes van ser els que van aconseguir ampliar una mica el paper de les escoles i per això va incloure dins de l'educació els programes d'alimentació dels nens, la construcció de patis escolars perquè aquests nens poguessin fer exercici físic i sobretot també ajudar i americanitzar els immigrants. El que hem vist, per tant, des dels anys 70 fins als nostres dies, és una intenció de fer els Estats Units més competitius. I per això ara es basen molt bé, molt més en l'argument del capital humà. I això es basa en aconseguir nivells educatius superiors, una responsabilitat més clara i l'utilització de noves tecnologies per tal que els bons resultats acadèmics puguin portar també a un més gran coneixement econòmic. I això és el que jo esmento o el que jo comento, que és una mena de tornar educatiu qualsevol problema nacional. És a dir, la gent de les finances ara considera que és a l'educació, que és a les escoles on es pot trobar la solució als problemes nacionals.
Però deixeu-me que us expliqui una mica què entenc per aquestes estructures bàsiques que formen part de la meva visió general. Aquestes estructures bàsiques són la direcció, el finançament i l'organització o creació d'estructures a les escoles americanes. Els Estats Units han descentralitzat la governança i el finançament, és a dir, que més de 15.000 districtes escolars dels Estats Units amb més de 100 escoles reben dòlars que són locals, estatals i federals. Els Estats Units han fixat diferents objectius pels nens en edat escolar, és a dir, que als Estats Units la gent espera que les escoles alfabetitzin els nens, facin que puguin socialitzar, que estiguin preparats per la feina i que tinguin una gran empremta o caràcter moral. Els Estats Units han posat en marxa un sistema d'escoles dividides per edats i aquesta és l'estructura fonamental d'aquest sistema descentralitzat de governança i de finançament. Tots aquests objectius i doncs també forma part d'aquesta estructura bàsica aquestes escoles dividides per franges d'edat. S'ha de considerar que aquestes estructures bàsiques tenen molta influència en el món educatiu, perquè són les que expliquen una mica què succeeix dins de les escoles. Ara bé, aquestes estructures no determinen la manera d'aprendre i d'ensenyar a l'aula, perquè hi ha una gran diferència entre influir i determinar. Segons diferents experiències que s'han viscut, els professors són els que treballen en un sistema educatiu molt descentralitzat. I en aquest sentit, el professor s'ha d'enfrontar a estudiants amb diferents interessos, amb diferents talents i experiències personals. En aquest sentit, les escoles als Estats Units han quedat diferenciades pel seu nivell de renda, per les raons ètniques i també per raons històriques. Els legisladors, els contribuents, els pares esperen que els estudiants assoleixin els nivells acadèmics i que aconsegueixin bons resultats en els seus exàmens. Esperen que els professors preparin els estudiants per una educació superior, que reforcin la seva actitud moral i que cultivin el pensament independent i crític. A més, els pares esperen que aquests 12 anys de formació donin un avantatge als seus fills quan aquests deixin l'institut. Aquestes creences socials i aquests contextos exteriors són els que constitueixen una institució que es veu sovint molt aclaparada per aquestes demandes dels pares. Ara bé, s'ha de considerar que sempre hi ha estudiants que obtenen millors resultats que d'altres en termes acadèmics. Ara bé, l'objectiu de l'escola és transmitir des dels adults cap als nens els valors, els coneixements i les habilitats d'una generació a l'altra per tal que els nens puguin estar preparats davant d'aquest món que no s'atura. I és un sistema que ha de seleccionar aquells que ho assoleixen dels que no. Les escoles són, per tant, institucions conservadores que s'insereixen en una societat democràtica i dirigida fonamentalment per les lleis del mercat. Els professors, igual que els treballadors socials, els policies, els metges, tenen un marge de discrecionalitat que cap director, que cap supervisor i, sens dubte, cap legislador no pot manipular un cop el professor ha tancat la porta de la seva classe. Quan aquesta porta està tancada, els professors es poden convertir en legisladors i poden decidir quina lliçó volen ensenyar.
quines eines de tecnologia volen utilitzar, quines preguntes volen plantejar i quines són les activitats que es resoldran. Per tant, aquests professors tenen autonomia, una autonomia que està limitada per unes estructures, uns contextos, unes polítiques, que són els que fan que els professors puguin inspirar, dirigir i ensenyar matèries que van més enllà de l'aula i de l'escola. Històries de professors i directors que van inspirar i dirigir els estudiants per tal que aquests fins i tot anessin més enllà de les expectatives dels seus pares. Són històries que trobem des del començament de la creació de les escoles públiques als Estats Units, és a dir, fa més de 2 segles. Per tant, aquest és el marc de la meva visió general, la visió general que jo utilitzo per examinar el passat, el present i el futur de l'escola. Els historiadors no són els únics que poden tenir marcs conceptuals al seu cap per explicar les condicions actuals de les reformes passades i futures. Els legisladors, els pares, els investigadors, els mestres, els administradors, però també vosaltres teniu visions generals als vostres caps. I aquests marcs conceptuals ens ajuden a saber com els contextos, les estructures i les persones influeixen el que succeeix a l'aula i a les escoles. Aquests marcs també ens ajuden a donar un sentit a alguns dels dilemes que intervenen en l'utilització de les noves tecnologies a les escoles. Permeteu-me que ara em centri en aquests fets sorprenents i misteriosos que us deia al començament del meu discurs. I ara els repetiré. És a dir, en una època sense precedents d'accés a les noves tecnologies, hem pogut comprovar que s'han fet inversions en ordinadors a les escoles i tot això no ha canviat considerablement les pràctiques docents, ni tampoc ha repercutit en millores acadèmiques dels estudiants. Els professors, que estan molt compromesos amb les noves tecnologies, utilitzen molt més els seus ordinadors personals que no pas els ordinadors a l'aula. M'agradaria que penseu potser en alguna explicació per aquests dos fets sorprenents o misteriosos i ara utilitzaré la meva visió general per poder explicar una mica això. Potser no esteu d'acord amb mi, però m'agradaria comentar-vos el que jo en penso. Com pot ser, per tant, que hi hagi tan poques proves fefaents de la utilitat dels ordinadors a l'aula? Nosaltres volem que els estudiants obtinguin bons resultats acadèmics, bons resultats als exàmens, etc. Quina és la resposta? La resposta és que ensenyar i aprendre són activitats molt imprevisibles i és difícil capturar-los simplement amb una metodologia de recerca que estableixi un lligam entre les noves tecnologies i el rendiment acadèmic. Què vull dir quan parlo de la complexitat de la recerca i de la imprevisibilitat dels resultats acadèmics? S'ha de tenir en compte que, en general, estem parlant de molts factors, influeixen molts factors diferents. El tipus d'activitat que es realitza, el tipus de tasques que s'encomana. També s'han de tenir en compte els factors més relacionats amb els estudiants. Qui són aquests estudiants? Quines experiències tenen? Quins interessos tenen? Quina és la seva contribució a l'escola? I què fan durant les lliçons? A més, les escoles també són una organització, una cultura i també un veïnatge. En definitiva, també tenim els factors relacionats amb el districte, és a dir, una possible cultura d'aprenentatge o no. Tots aquests factors, els factors relacionats amb els professors, amb els estudiants, amb les escoles i amb l'entorn de les escoles, tot això té una influència en el que succeeix dins de l'aula. Fixem-nos una mica en la majoria de les metodologies de recerca utilitzades per determinar l'efecte dels professors sobre els estudiants. La majoria d'aquestes metodologies són enquestes basades en descripcions de pràctiques i en entrevistes entre professors i estudiants. A més, també de vegades hi ha estudis comparatius sobre, per exemple, la utilització de les tecnologies a l'aula
o la no utilització d'aquestes tecnologies. I el que es fa són comparacions per veure si els resultats acadèmics són diferents entre aquells que utilitzen les noves tecnologies i els que no ho fan. I per determinar la diferència de resultats, normalment es fan exàmens. Per tant, no se solen utilitzar metodologies basades en la distribució aleatòria d'estudiants i professors en grups experimentals i grups de control. Per això és pràcticament impossible parlar d'una relació entre la utilització de les noves tecnologies i el rendiment dels estudiants. Per què? Doncs perquè aquesta metodologia experimental és massa cara. En canvi, les enquestes són molt més barates. S'han fet centenars d'estudis des de la introducció dels ordinadors de sobretaula a les escoles, a l'aula, en concret des de començaments dels anys 80. I s'ha de dir també que en general no es mostren grans millores en termes de resultats educatius. Ara bé, s'ha de dir que en general, aquests resultats ens mostren una correlació entre els ordinadors i els millors resultats en els exàmens. M'agradaria donar-vos una mica més de detalls sobre aquest tema metodològic i de recerca metodològica, però ho faré demà, al seminari de demà. S'ha de dir també que ens hem de preguntar per què la introducció d'aquestes noves tecnologies han suposat tan pocs canvis i no han portat realment a un canvi de l'ensenyament centrat en el professor a un ensenyament centrat en l'estudiant. Jo crec que les noves tecnologies que s'han incrementat a les escoles americanes ens han portat a la utilització d'un ordinador per cada 4 estudiants. I en aquest sentit, fins i tot es pot dir que avui dia cada estudiant pot tenir accés a un portàtil a l'escola. S'han fet molts estudis comparatius en aules on els estudiants tenen portàtils individuals. Una altra explicació que també ve de la meva visió general, del meu marc conceptual, és aquella que afirma que els contextos externs i locals de l'educació són els que han constituït la formació al voltant del professor. S'ha de tenir en compte que els pares, els contribuents i els educadors tenen objectius que estan de vegades entren en competència els uns amb els altres. Mentre els pares volen que els seus fills es socialitzin i volen que els seus fills estiguin preparats per poder participar en activitats cíviques, per poder preguntar preguntes o plantejar preguntes, per poder pensar independentment i per poder tenir un comportament més moral, aquests són els objectius dels pares, però cap d'aquests objectius no es pot assolir ni utilitzant la tecnologia més innovadora. Quan els estudiants assoleixen aquests objectius és perquè ho han après dels seus professors, dels seus homòlegs, dels pares o d'altres, però no a través dels videojocs i de les TIC. A més, també hi ha molta por avui dia al voltant del creixement econòmic i del futur del mercat laboral. I això ha suposat una pressió pels professors i directors de les escoles per tal de poder aconseguir bons resultats acadèmics. Els mestres, els directors, han de garantir que els estudiants destaquin. Destaquin en matemàtiques, en lectura, etc. I si no en són capaços d'aconseguir-ho, doncs se'ls demanaran responsabilitats públiques. Les escoles centren la seva atenció en les lliçons i matèries diàries per tal de poder satisfer aquestes demandes. A més, aquesta escola dividida per edats, amb horaris molt apretats, amb professors que estan separats també per aquestes franges d'edat, fan que hi hagi poca col·laboració entre els docents. Els docents estan molt aïllats. Totes aquestes polítiques, totes aquestes estructures reforcen la forma d'ensenyament tradicional més centrada en el professor. Ara bé, fins i tot amb aquesta explicació contextual, durant la darrera dècada, nombres importants de professors han començat a utilitzar aquestes noves tecnologies amb certa freqüència. Després de gairebé 30 anys d'accés als ordinadors a les aules,
Basant-nos en estudis i enquestes nacionals, jo calculo que el 40% dels professors són usuaris habituals. I quan parlo d'usuaris habituals em refereixo a que aquests professors utilitzen l'ordinador una o més d'una vegada per setmana. Aquests professors utilitzen les pantalles interactives, els portàtils, les PDA, per reforçar pràctiques que malgrat tot estan centrades en el professor. Els estudiants fan cerques a internet, lliuren els seus deures fets a ordinador, prenen apunts amb pantalles electròniques. Totes aquestes activitats constitueixen usos tradicionals de les noves tecnologies. Dins d'aquest 40% de professors hi ha un petit percentatge que malgrat tot utilitza aquests instruments electrònics d'una manera molt més creativa i imaginativa, tant dins de l'aula com fora de l'aula amb els seus estudiants. Però en general, el 40% dels professors són usuaris habituals que donen un ús tradicional a les noves tecnologies. En general, com deia, malgrat tot, la majoria de professors utilitzen molt més els seus ordinadors personals que no pas els ordinadors a l'aula. Aquests professors no utilitzen els ordinadors amb regularitat per ensenyar, perquè pensen que el software disponible i les màquines existents encara no poden ensenyar allò que s'ha d'ensenyar als estudiants. Ja ho he comentat abans, ja he dit que quan els professors tanquen la porta tenen un marge de discrecionalitat sobre la seva manera d'ensenyar. Aquest 40% d'usuaris habituals i el 60% dels que no són usuaris habituals tenen una autoritat discrecional i poden decidir si aquests objectes, si aquests instruments electrònics poderosos s'utilitzen o no. La majoria de professors són usuaris ocasionals i la veritat és que això ho hem pogut també comprovar. Això, en certa manera, explica una mica la paradoxa de l'eficàcia dels ordinadors en la metodologia docent, ja que els professors utilitzen més l'ordinador de casa que no pas el de l'escola. Tots aquests fets sorprenents, dins de la perspectiva de visió general que us dono, en certa manera suscita dubtes enfront de les nostres creences habituals. Sovint pensem que els professors es resisteixen a les noves tecnologies o bé que no estan prou qualificats per utilitzar-les. Ara bé, jo crec que els professors no són reticents a utilitzar-les ni tampoc estan poc qualificats, sinó que en general estan compromesos amb l'ús de les noves tecnologies, però ho fan a casa. Tot això, per tant, ens fa pensar que potser les estratègies polítiques no són encertades quan fan que els professors se sentin avergonyits o culpables perquè no integren els ordinadors en els seus ensenyaments diaris. Quina és la connexió, per tant, entre aquests fets sorprenents, la meva explicació d'aquests misteris i els dilemes habituals que tenim en l'aplicació de les TIC a les escoles? Dels diferents dilemes pels professors, els investigadors han identificat en els darrers 30 anys en l'ús de les noves tecnologies a les escoles, de tots aquests dilemes, a mi m'agradaria centrar-me en un de concret. El dilema de poder confrontar-se a una classe d'estudiants que utilitzen els ordinadors. S'ha de tenir en compte que hi ha diferències en funció de si és una aula d'infantil, primària, secundària, si és un entorn de classe mitjana o no, etc. Però sempre hi ha dos imperatius als quals s'ha d'afrontar el professor. El professor ha de conèixer la matèria, és el rol acadèmic, i ha de conèixer els estudiants, seria el rol emocional. Els professors volen complir amb aquests dos papers, amb aquests dos rols, i aquests dos papers, l'acadèmic i l'emocional, són molt valorats pels professors i, a més, suposen grans exigències, sovint contradictòries pels professors, perquè la funció acadèmica requereix
el professor mantenia una certa distància respecte als estudiants, mentre que la funció emocional és la que demana als professors que s'acostin als estudiants, i aquí tenim un dilema. Segons la funció acadèmica, poder ensenyar a llegir, ensenyar àlgebra, biologia, els professors han de transmetre coneixements i cultivar les habilitats dels seus estudiants. Després han de jutjar el nivell de domini que tenen els estudiants d'aquestes matèries. Han d'avaluar els resultats a l'aula de cada estudiant i, en aquest sentit, els cal tenir avaluacions personals dels estudiants, però també necessiten tenir una certa distància social per poder tractar tots els estudiants de la mateixa manera, independentment de quins siguin els seus resultats acadèmics. L'emoció, en principi, no ha d'influir en el judici que els professors facin del rendiment acadèmic dels estudiants. Però els professors americans també se suposa que s'han d'acostar als seus estudiants. Professors, mentors, directors, tots demanen als mestres que coneguin els seus estudiants, els seus alumnes, com a persones, que coneguin els seus interessos, punts febles, punts forts. Per què? Doncs perquè aquests coneixements personals ajudaran al professor a conduir o a portar l'estudiant cap a l'aprenentatge. En aquest sentit, si els professors demostren interès pels estudiants, seran capaços de construir vincles d'afecte amb aquests estudiants. I en aquest sentit hi haurà lligams emocionals entre professors i estudiants, i aquesta és la base per poder aprendre. Per tant, arribar a un cert equilibri entre aquestes dues funcions i els valors que representen és una tasca molt complicada. Molts professors només s'associen o defensen el paper acadèmic i diuen: jo només he d'ensenyar ciències, la meva feina no és ser un amic dels meus alumnes. Altres professors s'aferren més aviat a la funció emocional i volen ser amics dels seus estudiants, fins al punt que es diuen ells mateixos: si t'agrado, t'agradarà el que ensenyo. Si estàs a gust amb mi, jo estic segur que t'agradarà el que t'ensenyaré. Per tant, trobar un equilibri és molt complicat. I dins de tot això, a més, tenim les noves tecnologies i el paper de les noves tecnologies a l'aula. Utilitzar un portàtil, utilitzar un mòbil, utilitzar una PDA, tot això posa en dubte l'autoritat, el control i la gestió del temps dels professors. Els professors, els seus caps, s'han fet a la seva funció acadèmica i emocional. I ara aquestes màquines estan presents a l'aula. Què podem fer amb tots aquests instruments? Com podem fer per utilitzar-los, però malgrat tot ser fidels a les seves funcions? Tenim en compte una mica què passa quan s'introdueixen els ordinadors a l'aula. Veiem una mica què pot passar. Amb unes poques màquines a l'aula, el professor pot dividir l'aula en grups, però ha de tenir en compte que poden sorgir problemes de disciplina, que augmenti el soroll i que això acabi fastiguejant els altres estudiants, perquè clar, el professor només es pot encarregar d'un grup cada vegada. A més, també els professors tenen 45 minuts per ensenyar la lliçó i els professors han de deixar temps perquè els alumnes puguin contestar les preguntes a l'ordinador i perquè les tasques es puguin fer abans no acabi la lliçó. I tot això requereix també disposar de temps per poder imprimir els deures i els treballs dels alumnes. Per tant, en aquest sentit, utilitzar un portàtil o un artefacte mòbil a dins de l'aula és sinònim també d'un temps preciós. A més, també de vegades se jutja la competència docent en funció de l'autoritat que tenen aquests docents. Sovint, controlar els estudiants implica que hi hagi poc soroll a l'aula. Quan els estudiants treballen a l'ordinador en petits grups, i quan hi ha interaccions individuals entre els estudiants, augmenta el nivell de soroll. Però també hi ha un intercanvi d'idees i hi ha una entreajuda.
Els professors consideren que aquest soroll inevitable té un risc, sobretot si han de ser avaluats pel director, que espera que l'aula estigui en silenci. I potser aquest director tampoc no compartirà l'entusiasme del docent per l'ús de les noves tecnologies. I aquest és un altre tema, també. Els professors comparteixen els seus coneixements amb els estudiants. Ara bé, els estudiants tenen molt més accés a la informació gràcies als ordinadors, molt més que els professors. A més, els professors sovint no dominen gaire la informació que hi ha a internet. Els estudiants són molt més bons en aquest sentit. I això, per alguns professors, és vist com un afebliment de la seva autoritat, una autoritat que sempre tradicionalment han tingut sobre el coneixement legítim. Per alguns professors entusiastes de les noves tecnologies, el tema de l'autoritat i del control no és tan i tan important, perquè el que ells volen fer és transformar les seves aules en llocs on els estudiants tinguin un accés fàcil als coneixements més rellevants. Volen que les aules estiguin centrades en l'estudiant, on el professor sigui un guia, sigui un facilitador i no només la font de coneixements ni una autoritat. Però per molts professors, tots aquests temes contribueixen a reduir la seva autoritat i el seu control a l'aula. Dins d'un sistema d'escoles separades per edats, l'ADN de les escoles, les seves estructures, els seus objectius i les funcions acadèmiques i emocionals que han d'exercir els professors fan que els professors sempre estiguin al centre de l'aula, al centre de la pedagogia. Els professors són els qui transmeten el coneixement, són aquells que contesten les preguntes, són aquells que prenen decisions i que controlen l'aula. Són els que exerceixen aquest paper acadèmic. Ara bé, ara, amb els ordinadors que estan al centre de l'aula, potser hi hauria un cert canvi en aquest sentit. Molts professors inexperimentats tenen por per aquesta pèrdua d'autoritat. I, per tant, tenim aquí un dilema. Pràcticament tots els professors aprecien la seva funció acadèmica i emocional. Per això, normalment, aquests professors valoren el poder o la força que té el software interactiu i aquests ordinadors per poder accedir a la informació. Per això utilitzen molt els ordinadors a casa. I, per tant, el poder d'aquestes màquines per reforçar el coneixement i també la pressió que exerceix el currículum fa que els professors de vegades no sàpiguen realment què triar. Els professors han de trobar compromisos per poder superar els conflictes, per poder compartir els valors. I aquests compromisos els veiem cada dia en aquest 40% de professors que utilitzen regularment els ordinadors a l'aula. Els estudiants fan cerques a internet, troben pàgines web per fer recerques, escriuen a ordinador els seus deures, envien correus electrònics als professors i fins i tot creen blogs. Però després tenim aquella majoria de professors que han adoptat un compromís diferent davant d'aquest conflicte i són usuaris ocasionals o no usuaris de noves tecnologies. Però aquests compromisos són fluïts, no són estàtics. Estic convençut que aquests professors aniran canviant amb el temps. Cada vegada tindrem més professors que seran usuaris habituals d'aquestes noves tecnologies. I cada vegada més tindrem professors que utilitzaran les noves tecnologies per conciliar les seves funcions acadèmiques i emocionals. Per tant, els professors s'han d'enfrontar a aquest dilema. Però sempre, malgrat tot, els professors sabran gestionar el dilema amb el temps, amb el pas del temps. I tot això em porta al final de la meva intervenció. He començat amb dos aspectes sorprenents, dues declaracions sorprenents i misterioses sobre l'ús habitual d'ordenadors personals per part dels professors i poc ús a l'aula. També he ofert diferents marcs, inclòs
aquesta gran visió general que tots tenim als nostres caps per explicar aquestes paradoxes i més concretament la divisió que hi ha entre el 40% que sí que utilitzen les noves tecnologies a l'aula i el 60% que no ho fa. Us he també explicat una mica com interpreto jo aquests fets sorprenents i també us he parlat de l'impacte dels ordinadors sobre la docència i l'aprenentatge. Jo crec que l'ADN, el codi genètic, que és el que constitueix les escoles i les aules, és molt fort. Però malgrat que aquest ADN sigui molt fort, no determina com i què ensenyen els professors. Els professors tenen encara espai per prendre decisions i per un cert marge de discrecionalitat quan tanquen la porta de l'aula. A més, també he establert un lligam entre les meves explicacions i les demandes a les quals s'han d'enfrontar els professors quan estan a l'aula. I en aquest sentit ja he comentat que hi ha un dilema fonamental, que és veure com poden compaginar els professors els valors que estan associats a les seves funcions acadèmiques i emocionals amb la seva autoritat i control a l'aula quan les innovacions tecnològiques estan presents en aquesta aula. Els valors en conflicte també entren en joc i els professors han d'assolir compromisos una vegada darrere l'altra per tal que puguin mantenir les prioritats en relació amb les funcions que han de realitzar. Per tant, jo us he ofert una mica unes explicacions, però no tinc una solució única al dilema constant i permanent dels professors. Els professors sí que han d'assolir un cert equilibri i una gestió dels conflictes, sobretot tenint en compte les seves dues funcions, acadèmica i emocional. Però ni el 40% ni el 60% dels professors seran capaços de resoldre en definitiva aquest dilema, perquè el dilema és inherent a l'ADN de les escoles. Gràcies. Thank you.